paraules. Aquest mandat clar d'exercir el dret d'autodeterminació no és clar. I aquí amb un 55, 56, 57% ja n'hi haurà prou. Algú diu, home, democràcia un 50,01 ja és suficient. Ja és majoria absoluta, i és veritat. Però Europa, i això ens ho van repetir molt, les persones en les que ens vam entrevistar, entre elles la Viviane Reding, vicepresidenta del Parlament, ens va dir, és veritat, però penseu que això serveix per quan es pren una decisió democràtica normal. I la decisió que esteu prenent vosaltres és una decisió excepcional. Per què? Perquè comportarà tota una sèrie de canvis a nivell europeu. Haurem de tenir eurodiputats, haurem de presidir alguna comissió, les fronteres es modificaran, perquè ara França limita amb Espanya, i en canvi França limitarà amb Catalunya i Catalunya limitarà amb Espanya, al sud. Tens un set de conseqüències a nivell internacional que s'han de valorar. I comparant-ho amb l'anglès, com podeu veure, o d'Escòcia en concret, nosaltres hem anat fent els passos des d'octubre del 2010, amb la consulta del 9 de novembre del 2014, que resulta que segons el Tribunal Inconstitucional Espanyol, i ho he dit bé, Tribunal Inconstitucional Espanyol, resulta que era il·legal el que vam anar fent, un acte de simple participació voluntària sense cap efecte jurídic. De veritat que jo estic com a jurista i com a jutge estic molt sorprès de veure que el Tribunal Constitucional diu que un acte de naturalesa cívica i social, amb reflex polític, però cap incidència jurídica, pot arribar a ser il·legal. Com és possible això? Això primer de dret ens ensenya que no pot ser, que un tribunal sempre analitza conductes i lleis perquè tenen conseqüències jurídiques. Mai si només tenen conseqüències cíviques o socials. I algú podria pensar, bueno, però és que va ser un acte de desobediència al govern espanyol perquè hauríem prohibit allò. Molt bé, doncs llavors per què no ens processen a tots per delicte de desobediència? Ja sabeu que hi va haver molta gent que es va autoinculpar. Suposo que sabeu on estan totes aquestes autoinculpacions. Estan a l'arxiu, al magatzem dels jutjats, perquè no hi ha hagut cap jutge ni cap fiscal que en su sano juicio se li hagi pogut tirar endavant un procediment d'aquestes característiques. Per tant, una mica de coherència. I us poso que, una vegada exaurida la via de la llei de consultes no referendàries i anul·lat el decret de presidència que les convocava, doncs és que és l'única solució a la qual ens queda. Fer unes eleccions, primer les municipals, que ja les han fetes, amb el resultat que tots sabeu, ha augmentat un 8,4% el vot sobiranista. Per tant, en general, ja sé que hi ha municipis que no ha anat tan bé com alguns volien, però en general el vot sobiranista no només s'està mantenint, sinó que està creixent, ha augmentat un 8,4%, i per tant esperem que això tingui conseqüències el 27 de setembre. Mireu, a mi cada vegada que em pregunten, escolti, i per què la Unió Europea no està dient res? Per què s'estan mantenint en silenci? Jo els he dit que es llegeixin algun d'aquests tres informes. Els teniu aquí. Això només entrant a internet, el senyor Google, doneu algun d'aquests noms, Graham Avery, Jean Bonnet o Informe Credit Suisse, aquí us poso les dates en què es van elaborar, i aquests informes ens ho expliquen clarament. No són persones qualsevol, el Graham Avery és el diputat de Westminster, del Parlament de Westminster, encarregat pel primer ministre, pel senyor Cameron, de les relacions amb la Unió Europea. Per tant, és un expert. I el Jean Bonnet és conseller d'Estat d'un català, que com sabeu és primer ministre a França, del senyor Valls. Per tant, són persones que hi entenen. I l'últim és el Credit Suisse, molt independentista l'entitat, com us podeu imaginar, que acaba de publicar recentment, fa 6 o 7 mesos, un informe on tots tres informes coincideixen amb aquesta conclusió. Només és qüestió de temps que Catalunya, Flandes i Escòcia assoleixin la seva independència. I quan diuen és qüestió de temps, estem parlant dels propers 10 anys. Abans del 2025, aquests tres països seran independents i estaran a dins de l'Unió Europea, tots tres. I ara t'expliquen totes les raons del per què ara la Unió Europea s'està callada, però quan arribi el moment seran els més interessats, especialment per raons econòmiques. Ja sé que és trist, no serà per solidaritat ni per democràcia que la Unió Europea ens acollirà,
serà per raons econòmiques. Però els catalans ja ho sabem, que la pela és la pela i volant a l'hora de les decisions és el que manca. Llegiu-se qualsevol d'aquests tres informes i veureu com el que estem dient de que aconseguirem aquest objectiu no és un somni d'uns quants celebrats, ni molt menys la voluntat d'un poble que no sap on va. Què passarà el dia 28 de setembre? Suposo que tots us l'heu fet, aquesta pregunta. Doncs mireu, el dia 28 de setembre, el primer que farà el Parlament Constituent, perdoneu, si surt el que tots esperem o volem que surti, perquè si no surt, el que passarà és que tots ens anirem a casa i tots aquests projectes s'aniran al calaix. Per tant, jo espero que això no succeeixi de cap de les maneres, que el resultat sigui satisfactori, amb més o menys majoria, però que sigui satisfactori, i per tant podem continuar el procés. Si podem continuar el procés, el primer que farà el Parlament Constituent encara de la Comunitat Autònoma de Catalunya, perquè encara seguirem sent una comunitat autònoma, serà tornar a fer la declaració de sobirania que el mes de gener del 2013, recordareu, ja va fer el Parlament amb el vot a favor d'un 74,7% dels diputats. Aquella declaració de sobirania inclús la va votar el PSC. Els únics que es van quedar fora van ser PP i Ciutadans, els únics. I aquesta declaració de sobirania va ser anul·lada, una declaració política, tampoc jurídica, va ser anul·lada pel Tribunal Inconstitucional Espanyol. Per tant, el primer que farem serà recuperar aquella declaració de sobirania. I en ús d'aquesta declaració de sobirania, que reconeix a Catalunya com a subjecte polític, el que es farà serà planificar i comunicar a l'Estat espanyol el procés de desvinculació jurídica dels seus poders, del poder judicial, Tribunal Constitucional, del poder legislatiu, Congrés dels Diputats, i del poder executiu, el govern. El Tribunal Constitucional podrà dir partit d'aquell moment el que vulgui. Nosaltres li contestarem, no, escolti, és que ja estem en camí cap a un altre estat. Vostè ja no és el nostre Tribunal Constitucional, ja no li reconeixem la jurisdicció. El Congrés dels Diputats podrà dir el que vulgui i el govern espanyol podrà dir el que vulgui. Senzillament nosaltres, tal com ens envien, jo què sé, les resolucions, les sentències, els decrets, els hi tornarem dient, escolti'm, oi que no ho enviaria a França això? Perquè és un altre estat, no ens ho enviï nosaltres perquè estem en fase de creació d'un altre estat. Quins seran els passos que farem, que haurem de fer a partir del 28 de setembre? Una vegada constituït el Parlament i una vegada constituït, lògicament, el nou govern. Mira, jo sóc davant que hi haurà un govern de coalició. No sé si hi ha algú aquí, encara en té dies d'avui algun dubte. Hi haurà un govern de coalició. I aquest govern de coalició que haurà d'integrar no només persones polítiques, sinó persones de la societat civil, perquè tot aquest procés, recordeu sempre, el va engegar la societat civil, el van engegar ANC, Òmnium, AMI, el van engegar els partits polítics. Després s'hi han sumat, i han fet molt bé els que s'hi han sumat, però van engegar la societat civil. Per tant, en el nou govern hi haurà d'haver persones d'aquesta societat civil. I el que haurà de fer és, per un cantó, demanar a l'Estat espanyol que ens reconegui la sobirania, ho poden fer per les bones, o ho haurà d'acabar acceptant quan hi hagi el reconeixement de la comunitat internacional. Dos, hauran de seure el que per fi estem demanant des de fa tants anys, no? Seure en una taula per començar a parlar. No de si tenim dret a anar-nos-en, no és això, sinó de com ens n'anem. És molt diferent. Imagineu-vos una separació matrimonial, que l'home i la dona s'asseuen per parlar no de si jo et reconec el dret a agafar les teves coses i anar-te'n de casa. No, no. Del que estem parlant és que tant si tu vols com si jo no vull, ja hem decidit. Encara que només sigui un dels dos. Encara que només sigui un dels dos. Hem decidit una separació i, per tant, els llibres per tu, els discos per mi, aquest moble per tu, els nens ens els repartim d'aquesta manera,